Aquest és el cas de Figueres contra Carrillo. El cotxe blau representa el cotxe blau de Figueres. El cotxe negre representa el cotxe vermell, que és el de Carrillo. Figueres diu que circulava a una velocitat moderada i de cop i volta va sentir un impacte molt fort i quan va recuperar el coneixement va veure que l'havien embestit pel darrere. Carrillo diu que Figueres estava aparcat. Es va incorporar a la carretera sense mirar i no vaig poder fer res per evitar-ho, tot i que jo anava més a poc que ell. El radar mostra que la velocitat del cotxe de Carrillo és més ràpida que la del cotxe de Figueres. Aquí us deixem una recreació de l'accident amb cotxes a escala. Després de recrear l'accident moltes vegades, hem vist que Figueres té raó i Carrillo no. I d'acord amb les dades del radar i els testimonis de les persones, estem molt segurs de que Figueres té raó.